Hola, em dic Eva Pons i sóc estudiant del cicle superior Projectes i Direcció d'Obres de Decoració de l'Escola Municipal d'Art Leandre Cristòfol. Vinc a presentar-vos el meu projecte final, Ludoteca. L'Ajuntament de Torres de Segre m'ha demanat fer la reforma d'una planta baixa de 328 metres quadrats, que es troba al mateix poble, actualment usada com a gimnàs i com a llar de jubilats. Volen convertir-ho en una ludoteca, ja que actualment no hi ha cap espai tancat destinat als més petits. És per això que, després de molta recerca i esbossos, la idea principal del projecte es basarà en les formes circulars. El primer que es farà serà eliminar tots els envans i fals sostre que hi ha, per tal de convertir-ho en un espai diàfan. Es canviaran els revestiments, portes, finestres i es construirà una rampa accessible a l'entrada. Després, i la part més important del projecte, són totes les estructures corbes que ens serveixen tant per separar zones com d'emmagatzematge.